que ara t'ho has dit, noia, no n'és pas cap ciència si tu tens dos criatures. És que ja tens experiència. Em penso que no m'entens i jo ara t'ho explicaré. Tu en tens dos criatures. Jo t'ensenyo a fer-ho bé. I aquí a Granollers, Marcel sempre arriba tard. Jo vaig disfrutar molt més ballant ball a les ales bar. Ai, Marcel, ai, jo t'imito, després jo li faig ai lacte. I tenim un altre periquito. Complim una tradició en aquest acte nostre. La rosa és la de cultura. Diu el rei no ha mirat. Quan arriben els polítics està clar que no se'n salven, ja pots acostar aquí i vine a cantar Alba. I això em sembla de mandril. Mireu bé al vostre voltant. Estem en hora infantil. I això que ara estàs cantant et contesto amb alegria. Si aquí hi ha tants infants, hi ha hagut algunes porqueries. Ai, què feu a Granollers? Ai, què feu en aquesta reixa? Jo fa molts anys que vinc. La regidora és la mateixa. Això de la regidora jo t'ho explicaré a mi, no és que ho faci tan tan bé, però almenys ens fa bonic. I em penso que està ben clar, tu dius que ella no ha pillat, però ara segur pillarà. Thank you.
Ella és closa d'hora mona, no em podeu, ai, pas negar. Ai, que us fa passar l'estona. Però per molt que ella s'afanya, el glosar és un vici etern, serveix per tirar la canya i cagar-se amb el govern. I aquesta regidora a mi molt m'ha fet el test, és guapa i encantadora, sembla talment Penedès. Parleu de la regidora i jo no sé si això es val. Al final pensarem nosaltres que és un acte electoral. I no cal que se demani que el que ell haurà de fer és cantar i després que pagui. Ara entenc tan peloteo, ara entenc tots aquests elogis, i és que els blaus a l'Ajuntament es veu que tenen privilegis. I la cosa no rutllava i no és pas cap disbarat, que ara, amic, sí que comença. Ara comença el combat.